Te lo prometo que muy pronto llegará. Chon, chon, chon. Todo este tiempo me ha dado por pensar que llegado el momento voy a tener que enchufar. Hello there, it's me. Sir Joan Gripe. Doctor Joan en aquest canal de YouTube. Benvinguts, suposo que deu ser l'enèsima vegada que dic vaig a fer vídeos per YouTube, però crec que aquesta és la bona. No, que asco! És gilipolles el meu ordinador. No es para d'actualitzar i reiniciar com un capullo i necessito utilitzar-te, vale? Però no vull insultar coses, vale? No vull... És que com són les coses, A la que necessites una cosa, no la tens. Però bé, vaig endollant les mogudes perquè aquest vídeo és com un vídeo introductori del que he fet jo a la vida en format vídeo. El que vindria a ser una autofalació. Vull dir, me l'estaré xupant a mi mateix el que queda de vídeo. Sé que hem canviat de plano sobtadament moltes vegades. Soc el Joan Editor. Pensava que m'havia extingit. Els vídeos més guapos tindreu la sort de que els editi en Suri, vale? De moment estic jo aquí for real youtuber. Seguim, disculpeu, no faré més interrupcions d'aquestes. Deu ser molt molest, no? Tu estàs mirant el vídeo, de mirar què passa i de cop, PA! En tu cara un plano així. Va, a partir d'ara fluidesa, ritme, pam. Avui em vull centrar en aquests dos xavales d'aquí, aquests dos discs durs en els quals hi ha material inèdito, els meus primers vídeos editats, i ja us aviso que el cringe serà real. Quan se'n puto actualitzi l'ordinador! Estamos trabajando en la actualización 91%. No desconecte su PC, esta acción puede durar unos minutos. Tu PC se reiniciará varias veces. Pues muchas gracias. Pa'lante. Clar, és que jo pensava que ja estava. I no està. O sigui, jo pensava que ja s'havia acabat d'actualitzar, vale? I per això he portat l'ordinador a la meva habitació. I ara no avança aquest 91% perquè en aquesta casa l'internet és basura. Tan difícil fer vídeos, nois. Tan complicat. Mira, ahir vam fer una fiesta. Bueno, va. Som-hi! Ah, no! Que encara s'està actualitzant l'ordinador. Ja ho tenim, nois! Que me tengas miedo a tenerte que olvidar. Boníssima, Susanna! Miedo de quererte sin quererlo. Clar, em fa ràbia això de les covers que fan curtes de 15 segons, perquè llavors dius jo la voldria sencera! Comencem amb els vídeos. My Passport Ultra, entrando. Vale. Acabo de trobar que crec que és el vídeo més antic que tinc, que es diu Llinàs 1. 8 de l'11 del 2013. Mira, Duri! Jo amb la polla fora. Ara ve Skrillex. Brutal. A mi em feia molta il·lusió ser youtuber de jovenet, vale? I llavors sempre que començava un projecte em flipava. Per exemple, aquest vídeo es diu Nou Gran Projecte, també és amb l'Oriol. Era la meva cobaya de fer vídeos. Activa Error 53. A través de la amistad y el sacrificio, el respeto y el compromiso, afirmamos que el poder de la vida es mayor que el de la muerte. A la intro hi ha una carpeta que posava este juego está maldito, si no pongas en peligro a toda tu familia. No nos toques los cojones y no sé qué, no sé cuánto. Pues es mentida, es una basura. És un gameplay sense ensenyar el gameplay. ¡Ay! ¡Hòstia! ¡Qué mal rollo! ¡Hòstia, un puto alien! Un gameplay sense pantalles, quin sentit té això? M'estic quedant, que això no és normal! Això t'agafes a com bomba!
Toca equipo de entrada. Han fallado el objetivo de la misión. Seguim! Va, tampoc cal mirar-los tots, és que hi ha molts, m'he donat compte. Va, anem a mirar una cosa rara, perquè, o sigui, això són vídeos com intentant ser youtuber, però llavors hi havia vídeos que eren com més currats. És que tampoc vull aquí fotre una xapa a tots els meus vídeos de la història. Qui li fica de títol a un vídeo resumint falta molt? Per mi era com un... Això és el principi d'una nova era en la meva vida perquè em ficaré a fer vídeos i seré un geni. No vaig fotre res, tio. Voy a ser la luz i no arribo mai, com si estic a punt de morir. Això és com estar en un coma, no? Va, suficient, ja no cal veure més, no? Vull dir, ja hem vist prou, no? Llàstima que no podeu contestar, tio. Però hi ha moltes coses, si voleu un dia podem fer una part 2 de coses. Cap d'any 2014. Botellón 2012. Bé, després de veure... Hòstia, la pastilla. La pastilla. Vale, mirem el de la pastilla i ja està, vale? Jo sóc dislèxic i tinc TDA, vale? I de petit, pues, em prenia medicació d'aquesta. I vaig fer aquest vídeo. Què et passa, Joanet? Prou mirar vídeos. Prou. Bé, in conclusion, que li torno a fotre canya al tema dels vídeos, i és que jo quan me'n vaig anar a viure sol vaig dir, vale, ara començaràs a fer blogs diaris per YouTube, vídeos més llargs, no sé què... Què va passar? Quan vaig anar a viure sol aquí a Barcelona era com, saps quan un ocell entra dintre una casa i comença a fotre's hòsties per les finestres i està super desorientat? Aquest he sigut jo a Barcelona l'últim any. I ara, pues, no és que estigui millor, però sí que penso que no sé, que em ve molt de gust tornar-li a fotre canya amb el tema dels vídeos. I és una cosa que no faré sol del tot. També moltes vegades comptarem amb en Suri, a un company de feina i col·lega, que li agrada molt gravar, li agrada molt editar, i de fet l'any passat ens vam reunir un dia a Llinars i vam plantejar uns videoblogs i unes coses que ell editaria i no sé què, que seria la hòstia, i vam començar a tope amb Adolescents ICAT, a pensar, a rumiar i a treballar, i vam deixar de banda aquest projecte que era molt incert, i ara pues, li fotrem castanyeta. Jo què sé, no en tinc ni puta idea de com haurà quedat aquest vídeo. Si has arribat fins aquí, thank you, i doneu-me feedback, si us plau. Digueu-me si us mola, si no us mola, saps? Ciao, fins la propera. A tope!